el Montolivet, el Bisaroques, el Montsacopa i la Garrinada. Aquests són els quatre volcans que permet visitar la cursa Volta pels Volcans del Centre Excursionista Olot. Són 13 quilòmetres de recorregut amb 500 metres de desnivell que es poden fer corrent o caminant. La cursa està pensada per a tots els públics i per això permet la inscripció de corredors federats i d'aficionats. Se surt de l'estació, es fa el Bisaroques, del Bisaroques es baixa cap al Garrinada, del Garrinada es puja cap a Sant Francesc, de Sant Francesc baixem i empalmem cap a Montolivet, i de Montolivet llavors ens anem un altre cop cap a l'estació. Diguéssim que és una cursa circular, vale? Amb arribada i sortida del mateix lloc de l'estació. Els participants que volen córrer sortiran a les 10 del matí i uns minuts després ho faran els que volen caminar. S'espera que el nombre de participants vagi creixent en aquests últims dies. En un interval de molt poques hores s'ha apuntat molta gent i ha dit, hòstia, doncs esperem i allarguem-ho fins al divendres a última hora, fins a les 12, i llavors obrim inscripcions presencials mitjoret abans allà per la gent indecisa que no sap si aquest diumenge pot o no pot, si té alguna cosa i se li anulés, doncs pogués venir i se pogués apuntar. Això sí, el preu és de 7 euros. La volta pels volcans del Centre Excursionista Olot forma part del circuit de curses de muntanya de la Garrotxa. Les inscripcions tenen un preu de 3 euros pels federats i de 5 euros pels no federats.